Ens trobem a la Vall Fosca, la part més septentrional del Geoparc Mundial UNESCO Orígens i porta d'entrada del Parc Nacional d'Aigüestortes i Estany de Sant Maurici. Aquesta vall del Pallars Jussà, esculpida per glaceres fa més de 20.000 anys, és l'escenari privilegiat des d'on us ensenyaré com cuinar i combinar alguns dels millors productes del territori. Carns, mel, herbes aromàtiques, oli i vi. Són ingredients fonamentals de la cuina pallaresa. Si aposteu per la proximitat i la sostenibilitat, acompanyeu-me. Aquesta recepta que farem ara és la vedella a la grega. Per fer aquesta recepta necessitarem vedella bruneta del Pirineu, que és la raça autòctona, de Cal Tomàs, sal de Gerri de la Sal, alls, ous, julivert, oli de Cal Portaler, del Pallars, brou, panses, llimones, patates i herbes aromàtiques collides al Montsec de Rúbies. I vi del Pallars, evidentment, de la Núria Vigorra. Doncs res, ara començarem per lo bàsic. Tallarem la carn, farem a daus. Podeu demanar-li al vostre carnisser que us ho faci a daus també. Aquesta peça de carn és extraordinària, com veieu, la vedella bruneta és de les més bones que hi ha, val? Criada en aquest entorn tan meravellós. Fem primer com si féssim uns entrecots ben gruixuts, tallem per la meitat, que tendre que es veu. I res, fem aquests daus, veieu? Són daus superxulos i que a l'hora de cocció doncs ja anirà molt bé. És una recepta d'origen georgià, d'un país llunyà a l'est d'Europa, fantàstic. Començarem bàsicament posant el que és la vedella a dintre de la cassola i posem també el vi, sense por. Són 125, més o menys com si fos mig got d'aigua. I posem les panses, i posarem un branquilló d'orega, un branquilló de romaní, un manat de julivert, que li donarà frescura també, amb tija i tot, a la tija hi ha molts aromes, a vegades la llancem i és fantàstica la tija. La posem aquí i posarem 3 dents d'all, els posarem sencers amb pell i tot. Després el suc de 2 llimones, si teniu exprimidor amb exprimidor, i si no, si esteu cuinant així al Pirineu com jo i no teniu exprimidor, una forquilla o 2 forquilles, això ja depèn del suc que vulgueu treure, punxeu i res, cap a dintre. S'ha d'anar amb compte que no caiguin llavors i si en cau alguna, doncs després ja la traurem. Posarem també l'oli de Cal Portaler, que és fantàstic, són 125 grams, sal de Gerri de la Sal. Com us he dit, no en posarem gaire, prefereixo rectificar al final. Posarem el brou, mig litre, i res, i ara que comenci la màgia. Encenem el foc, remenem perquè quedi tot ben posat a lloc i que la cocció sigui uniforme i posem la tapa. En aquest punt, ara ja és fàcil. Ho deixem coure durant unes 3 hores aproximadament, sempre de tant en tant anar vigilant que no es vegi tot el suc i que se'ns cremés, i si faltés una mica de suc anem afegint. I per acompanyar aquesta vedella a la grega farem unes patates tornejades cuites amb aigua del Pirineu. És patata Kennebec, que és fantàstica. I per tornejar és una tècnica antiga, però que a mi m'agrada molt perquè queden molt boniques. Les 2 puntes per tindre un punt de suport i tallem, en aquest cas ho farem amb 3 cada mitja patata. I per tornejar, l'important és un ganivet ben esmolat i des del cap fins al cul amb un tall recte, sense parar. Al principi us costarà, ho sé, perquè a mi em costava molt, però és guai, perquè queda bonic. Ja tenim totes les patates tornejades, m'encanta aquesta paraula. El que farem serà bullir-les amb aigua i sal durant uns 18 minuts, més o menys, que quedin ben cuitetes i ben bones, que ens servirà per acompanyar aquest estofat tan xulo. Ja han passat 3 hores, anem a veure com està aquesta cassola. Uau, vaya pinta, vaya pinta. Doncs ara, bàsicament, el que farem serà treure les branques, però si no ens molestaran. Ara anem a per l'últim pas, que és una mica el més sorprenent d'aquesta preparació.
Agafarem 4 rovells d'ou, la clara, en aquest cas, l'haurem de llançar perquè no la podem mantindre, si no, si estiguéssim a casa, les guardaríem per fer pastisseria o per fer-nos una truiteta de clares. I 4. I això ho diluirem en vi blanc. Posarem una mica de vi blanc. I ara barregem. L'acció de barrejar és important perquè si llancéssim a l'ou sense barrejar se'ns quallaria i quedaria com un ou bullit, un rovell bullit. I el que volem és que aquesta barreja ens lligui tota aquesta salsa, que ja veureu que queda super xulíssima. I res, ara tornem a destapar, això ja va a tope. Per aquí baixem una miqueta el foc, això sí, ara. Ja tenim l'ou batut amb el vi i és qüestió d'anar-lo tirant a poc i anar remenant perquè vagi lligant. Això ja ho tenim. I ara res, és anar remenant, que es reparteixi bé l'ou. Ja veureu, queda una salsa lligadeta amb una pintorra que no vegis. Heu d'esperar que faci un xup-xup més i ja estarà llest per servir amb les patates. I bàsic que tota recepta, abans de servir-la, s'ha de tastar. Està espectacular. I ara el moment més divertit, no? El moment que arriba perquè ja va cap a la taula, aleshores emplatarem. Ja tenim aquest estofat tan meravellós acabat, anem a emplatar. Mireu quina salsa, Aquí és un plat que podeu fer una tirada grossa i podeu congelar a casa, o per quan teniu convidats. Un cop hem emplatat la carn amb la salsa i les panses, posarem aquestes patates tornejades aquí al costat. I el guai és xafar i barrejar amb la salsa. I acabarem amb un toc de color, que sempre va bé i li dona aroma. I res, aquest plat ja està preparat. Espero que el gaudiu i feu-lo, que ja heu vist que és facilíssim. Com cada vegada que hem fet aquestes receptes tenim uns convidats que són superguais, perquè sense ells tot això no seria possible. Ens acompanyarà la gent de la vedella, la gent de l'oli, la gent de la mel. Serà una cosa meravellosa.